Benvinguts i benvingudes a la 12ª Mostra Gràfica Literària Borràs Estela, organitzada per l'Escola FP La Safor. Enguany, la temàtica de la mostra ha estat centrada en l'agricultura familiar, l'agricultura a xicoteta escala, fugint de les multinacionals i centrant-se en la importància de la seguretat i nutrició dels aliments, la millora de les condicions de la vida en el medi rural, la gestació de recursos naturals i la protecció del medi ambient. Tot i això, per aconseguir un desenvolupament sostenible, sobretot a les zones rurals. L'alumnat que ha participat en la mostra són l'Escola Joan de Montcada, l'Escola Sant Marc de Beniarjó, l'Escola Castell d'Almoines, l'Escola Roig de Corella de Gandia i l'Escola FP La Safor. Ens presenten els seus escrits i dibuixos, treballant, com no, d'una manera cooperativa, com l'agricultura familiar requereix. Agrair-vos la vostra participació i les vostres creacions, la sensibilitat que mostreu per la nostra llengua, el valencià i per aquest acte. Agrair també la col·laboració de la Fundació Borràs Estela, de l'Ajuntament de Beniarjó i del Centre de Desenvolupament Rural La Safor, que recolzen i promouen aquest tipus d'encontres fent-los més humans. I sense més preàmbuls, comencem amb les activitats preparades per les diferents escoles, que esperem que les gaudim.